encargado de entrar. Salutacions, amics. Molt bon dia des d'Alacant, des de la localitat de Petrer, on estem, on estem per oferir-los la jornada de l'entrada cristiana de les festes grans de moros i cristians, que són festes d'interès turístic nacional. Enguany Petrer celebra el quart centenari dels vots a Sant Bonifaci Màrtir, que és el seu patró. Jornada, per tant, amics, especial i molt important també per a tots nosaltres, 12 TV, transmitint esta desfilada. Benvinguts a l'entrada cristiana dels moros i cristians de la localitat de Petrer. El primer que estem veient d'esta desfilada, a banda, evidentment, dels mitjans de protecció civil, policia local, que no han de faltar en un esdeveniment com este, ahí tenim el palc d'autoritats. Estem nosaltres per a ubicar-los a tots vostès i a tots els petrerins que ens estiguen veient. Estem a la ubicació que és l'encreuament del carrer Gabriel Payà amb Cànoves del Castillo, conegut a Petrer com la plaça del Derrocat. I ahí arriben, ahí arriba l'estendard del Terci de Flandes, que és la primera de les comparses que desfilarà i obrirà l'entrada cristiana. Una salutació molt gran des d'ací al president del Terci de Flandes, Manuel Cuadrado Moll. Parlem un poquet d'esta comparsa. El Terci de Flandes és una comparsa que acredita des de 1879 la constància en la festa de Petrer, tot i que la seva participació queda documentada a l'any 1887 i particularment representativa en Petrer perquè lluïxen l'escut, el sombrer, al sombrer lluïxen l'escut o emblema local. El públic rep amb aplaudiments esta secció de banderes que obri la desfilada del Terci de Flandes. Saludarem de ja no res al seu capità Jorge Planelles Torrello, a la banderada Elena Maestro Torrello i a la rodela Raquel Reig Juste. Tot i que hem vist dins d'este boato que obri la desfilada cristiana, l'entrada cristiana, les persones que estem veient i que reben els aplaudiments del públic pertanyen a la comparsa Cristians de la localitat veïna d'Elda, que participen en el boato com a apertura, acompanyant la comparsa del Terci de Flandes. Importantíssim l'acompanyament musical, espectacular l'acompanyament que porta esta primera fila, que és la fila Luis I. La fila Luis I amb el seu cap Luis San Juan. Bueno, espectacular la percussió, jo penso que millor que parli el so que no un servidor de vostès. Thank you.
original, interessant, aquesta significació de lluita a dos espases, espasa curta, espasa llarga, en esta confluència del carrer Gabriel Payà amb Cànoves del Castillo. I tenim l'estendard i la i l'emblema, el signe del Tercio de Flandes. Hem tingut ocasió de parlar fa uns minuts amb l'alcalde de Petrer, emocionadíssim per l'esdeveniment d'ahir religiós que feia referència al patró del poble, Sant Bonifaci, i ens donaven tots l'enhorabona perquè fa un oratge espectacular. I continuen arribant més i més filades. L'apertura d'esta comparsa del Tercio de Flandes. Escoltarem durant tota esta entrada cristiana acompanyant cada comparsa diverses associacions musicals. És importantíssim el so dels arcabussos, de la pólvora, de la música, de la percussió dins les festes de la nostra comunitat, evidentment, els moros i cristians, importantíssim l'acompanyament musical. Primer havíem escoltat, darrere de la primera filada, una ambientació musical únicament de percussió. Vegen vostès la barbaritat que tenim a continuació. Espectacular. I una cosa que ens agrada moltíssim quan fem una retransmissió il·lustrar és que això, tot i que és una frase feta, molt manida, el futur de la festa està molt més que assegurat. Els més menuts, disfrutant i participant de la festa de moros i cristians. Xiquets grans, xiquets més majors, com ara veurem, en este espectacular boato que porta la comparsa del Tercio de Flandes.
No cal que ho expliquem massa, però facin-se vostès una idea. Segons el cens de l'any 2013, estan censats a la localitat de la Cantina de Petrer 35.000 habitants. I, evidentment, és una població que durant els dies de moros i cristians es veu ampliada i ampliada i ampliada. Al final, l'Opo Mitjà, grandíssima festa d'interès turístic nacional, moros i cristians de Petrer, i avui la entrada cristiana, veient ara mateix la part més menuda, però no per això menys important, de la comparsa Tercio de Flandes, que obri esta entrada cristiana. Són ara mateix les 11:40, en bon ritme, passa per davant de nosaltres les primeres formacions de la comparsa Tercio de Flandes. Si havíem vist la part més jove, veiem la part sènior. La festa no té edat, més encara quan se trata d'un poble tan fester com és Petrer. Grup de veterans que estem veient. Al Boato han passat ja la fila Juan de Austria i els creuats, els cruzados. Més i més menuts que asseguren el futur dels cristians, així, els moros i cristians de Petrer i, en este cas, a la comparsa Tercio de Flandes. I ara sí que estem veient el boato dels càrrecs festers del 2014. Quan acomidem els més menuts... Adeu, adeu, preciós. Veurem d'ací a no res els càrrecs festers 2014, el capità, la banderada i la rodela. I ens agradaria explicar, evidentment per als petrerins no fa falta, però per a tots vostès algunes particularitats pel que fa a les festes de moros i cristians de Petrer. La figura de la banderada, evidentment, és coneguda per tots, la figura del capità també, però la figura de la rodela és un símbol que només té protagonisme als moros i cristians de Petrer. És una xiqueta xicoteta que simbolitza un escut protector i màgic, realitza un ball especial davant del seu capità cada volta que se dispara amb el seu arcabús. És una espècie de personificació d'àngel protector i màgic, i cada comparsa té, evidentment, el seu capità, la seva banderada i la seva rodela.
Y ahí están los tres: capitán Jorge Planelles, abanderada Elena Maestro, Pilar Rodela, Raquel Rech Juste. Espectacular. El boato, la indumentaria, es importantísima també, així a les festes de Petrer, que és una altra curiositat que ens agradaria compartir amb tots vostès, perquè existeix així a Petrer una comissió artística que valora els dissenys dels vestits abans de ser confeccionats. És a dir, que si no es compleixen uns estàndards tant de qualitat com d'adequació, el vestit pot ser declarat no apte per eixir a les festes de Petrer. Hem vist com el capità del Tercio de Flandes i la seva rodela han desaparegut pel carrer Cànovas del Castillo. Encara queda davant de les nostres càmeres i l'estan veient vostès, la banderada Elena Maestro Torrello. I hauran ubicat vostès un altre senyor damunt d'un cavall blanc que potser no l'hagin identificat, els ho expliquem nosaltres. Acompanya els càrrecs principals del Tercio de Flandes l'ambaixador cristià, li diuen Francisco Hielo. Novament, el capità i la banderada. Que ja sí, se'n van per al carrer Cànovas del Castillo. I rebem la següent de les filaes que pertanyen a la comparsa Tercio de Flandes. Si no ens equivoquem, són 19 filaes les que participen amb el Tercio de Flandes. Tenim uns xicotets problemes per a lograr identificar cada fila, perquè pel que sembla no s'està seguint l'ordre que ens han passat al programa oficial de festes, a la guia festera, però no passa res. Ubicats estem, senyores i senyors. Bàndol cristià, entrada cristiana, obre l'entrada cristiana al Tercio de Flandes i així estem en tots els seus membres. Amb el Tercio de Flandes desfilen la Societat Musical del Camp de Mirra, Societat Musical ATMK de València, la Roberto Chapí de Villena, partida en dos. Serà per música. Xerrant de música, pues anem a saludar i a donar l'enhorabona a l'encarregat de la música de la Junta Directiva de la Institució Tercio de Flandes, a Santiago Rodríguez Perpinyán. Enhorabona, han fet molt bona tria amb aquestes bandes de música que desfilen amb tots vosaltres, amics del Tercio de Flandes. Preciosa aquesta imatge que el nostre equip de realització ens està oferint, la part més llarga del carrer que acaben de veure, el carrer Gabriel Pallà. I la participació femenina de la festa també molt important. Com podem veure, es van succeint filades femenines amb filades masculines.
fent referència a aquesta adequació i a aquesta bona disposició pel que fa al disseny dels trajes, ja veuen, la uniformitat no pot ser més acusada. I si no ens equivoquem, estem veient o acabem de veure la fila Anna d'Àustria. I ahí la tenim, la fila Anna d'Àustria. Que està girant cap a la dreta de les seves imatges. I aquesta és la fila Esquadrón de Breda. Fila Isabel de Valois, la que acaba de passar per davant les nostres càmeres. Saludem a la seva cabo d'esquadra, Noemí Moll, que ho està fent molt bé. Darrere de la banda de música tenim la fila Conquistadors, Carles I. És la fusió de dos filars, fila Conquistadors i la fila Carles I. Si tot va bé i l'ordre no ens enganya, darrere tenim la fila Isabel de Portugal. Segueix a la fila Isabel de Portugal, la fila Beatriz de Borgonya. I la fila Maria de Brabante. I després una altra fila masculina, la fila Inquisidors. Recorden que estem encara a la comparsa Tercio de Flandes. Part esquerra de les seues imatges, ahí tenen la fila Senyors de Flandes amb José David Pla, que és el cap d'esquadra. Passant just davant d'este lloc de comentarista, que tornaré a guardar silenci perquè la veritat és que la música ens encisa. Meravellosa selecció musical que ha triat el Tercio de Flandes per a enamorar i lluir la jornada d'avui de l'entrada cristiana de Petrer. Ahí tenim la fila Maria Estuardo, amb Anna Ayola, que és la seva cap d'esquadra.
darrere, imatges que ens ofereixen ara els nostres companys de realització de Filar Campanilles, amb Rodrigo Milla com a cap d'esquadra. Ahí tenim Filar Campanilles, del Tercio Flandes, en imatge, Rodrigo Milla. Soberanes. I és Magdi Carbonell, la cap d'esquadra, la que està ara mateix rebent els aplaudiments del públic, que omple de gom a gom tots els seients de la confluència d'estos dos carrers del centre de Petrer. I evidentment el senyor alcalde tindrà que estar contentíssim i orgullosíssim perquè pertany a esta comparsa Fila Gran Duque d'Alba, que enguany complix el 25 aniversari, que va ostentar la capitania de l'any 2013. Ahí tenen els càrrecs de l'any passat. I darrere dels càrrecs de la capitania 2013 veurem d'ací a no res en la fila Gran Duque d'Alba. Recorden, 25 aniversari, enhorabona. Ahí els tenen, enhorabona també. Ahí està David Amat, el cap d'esquadra, no pot estar més orgullós, més encara perquè estem, diguem-ne, a la part més noble de la desfilada, quan passen per davant de la tribuna d'autoritats on està el senyor alcalde, que pertany a esta comparsa. Senyores i senyors, tot això pel que fa al Terci de Flandes. Ara canviem i ens n'anem als estudiants. I atenció, perquè la comparsa Estudiants ne té de filaes, no anem a dir per avorrir ni molt menys, però que ne té un muntó. Així és que anem a saludar-les a poc, començarem veient els càrrecs de la capitania 2014 dels estudiants, el capità José Francisco Jiménez Román, la bandera d'Helena Maestre Leal i la rodela Sara Benito Pérez. I ja que estem parlant de càrrecs, pues des d'ací saludar en este cas a la presidenta de la comparsa Estudiants, María del Pilar Sanchís Muñoz. Fent un poquet d'història o parlant de particularitats sobre esta nombrosíssima comparsa, els Estudiants van portar l'any 1930 el concepte de l'alegria representat en el vol de les capes de color negre. El negre és un color que veurem molt present a la comparsa dels Estudiants, amb els cintes de colors i els juvenils caps d'esquadra. És una altra manera diferent de desfilar. Cada comparsa té la seva idiosincràsia i això els fa únics. Bé, amics, pues saludem José Francisco Jiménez Román, el capità dels Estudiants. Al seu costat, la bandera d'Helena Maestre Leal. Claro, són els Estudiants, pues què millor per a simbolitzar
el treball esforçat dels estudiants que un llibre on veurem d'ací a no res que està asseguda la preciosa Rodela. Que xicoteta, per favor, que me la menge. Miren quina preciositat, cosa més bonica. Sara Benito Pérez. Els tres càrrecs principals de la comparsa Estudiants. De fulles i fulles i fulles, perquè sí que n'hi ha fila, és així. La primera fila que veurem, ahí les tenim, es diu aprovades.com. Hem de fer una correcció perquè el capità titular de la comparsa Estudiants és José Francisco Jiménez Román, però avui està eixint com a capità el seu germà, Pedro Luis. Tenim així d'apuntar ara Andrés Mestre, que és el nostre contacte de 12 TV en Petrer. Li donem les gràcies perquè, claro, nosaltres tenim informació, però cap persona millor que un petrerí per a completar les dades que tenim nosaltres així a 12 TV. Aprovades.com. Ahí tenim amb les culleres i eix aparell que els més majors encara recordaran per a traure-li punta a la llapissera. La fila Enxufats. I darrere de la fila Enxufats, l'agrupació musical La Jarana. Que durant tota la desfilada està interpretant tres partitures: Educandos de Benejúzar en Pollons i Estudiantina Madrileña. Anem a disfrutar de la música que ens ofereix La Jarana. El seu cap d'esquadra a l'esquerra de les seues imatges. I darrere de la fila Atascats, la fila Expulsats, tota, evidentment, tota la nomenclatura que té a veure amb els estudis, amb molt bon humor l'han introduït la comparsa Estudiants per a batejar totes les seues filaes. Fila Atascats, fila Expulsats, fila Intel·lectuals, Aplicats, Becàries, Espavilats. I no ens cansarem de dir-ho, sempre que un servidor de vostès ha fet una retransmissió de festes, és una cosa que m'agrada. La figura de la dona sempre ha estat, o acostumava a estar, si no oblidada, si relegada a un segon plànol en moltes festes, no només de la nostra comunitat, sinó a tot el territori espanyol. Evidentment, a Petrer això no passa ni molt menys. Afortunadament, un percentatge actiu, protagonista i vivament participatiu, el de la dona petrerina. De totes les edats. Estos joves
cavallets que estem veient, la fila aplicats, i darrere veurem la fila becàries. Raquel Navarro és la seva cap d'esquadra. Curiosa combinació de color. El morat, el groc i el negre. El negre sempre present, eh? Recorden. Sempre present a la comparsa d'estudiants. I si no ens enganyem i està seguint la comparsa d'estudiants l'ordre, darrere de les becàries, els espavilats. Ahí els tenim. La ploma que la porta el cap d'esquadra. I ara guardarem silenci per a escoltar l'agrupació musical Generacions. Recorden tota la nomenclatura que tinga a veure amb el món de l'estudi, de la universitat, del col·legi, la trobaran ací en la nombrosíssima, nombrosíssima comparsa dels estudiants. I darrere dels pilotes, els castigats. No tenen molta pinta d'estar castigats, s'ho estan passant molt bé, igual que tots nosaltres. I si parlàvem fa un moment del futur de la festa, claro, dins de la nomenclatura de l'estudi també està internet, pues elaborant la fila d'internautes, que són totes xiquetes. A més que dos xiquetes han fet una voltereta. Abans, una de les característiques que tenia la comparsa d'estudiants és que tant els membres de la mateixa fila de la comparsa o el públic demanava que els caps d'esquadra feren una voltereta. El que passa és que això ralentitzava un poquet la resta del desfile, i si per moltes coses, i totes bones, es caracteritzen les festes de moros i cristians de Petrer, és per la seva puntualitat. De fet, si no ens equivoquem, n'hi ha, com a curiositat, n'hi ha un càrrec que es diu els alcaldes de festes, que tenen durant les dies de moros i cristians més autoritats que el mateix alcalde polític. S'encarreguen de sincronitzar les eixides de cada desfilada perquè no hi hagi talls i perquè es complisquen els horaris puntualment. Darrere de les internautes, les universitàries. I ahí tenim a Mari Carmen Chico de Guzmán, que és la seva cap d'esquadra. Universitàries passant per davant de les nostres càmeres, ahir les veu en vostès. I darrere, fila masculina de diferents edats, que està molt bé. A lo millor per això es diu la muntonà, perquè n'hi ha de tot. Xicotets, adolescents, majors, sèniors, això està molt bé. La radiografia, la fotografia de lo que és la festa de moros i cristians ací a Petrer. Pensaven vostès que no ens quedaven paraules per significar el món de l'estudi? Darrere de la muntonà, senyores, senyors, els rebotats. I la banda de música Generacions, que passarà per davant
de les nostres càmeres i micròfons. Tocant Empollons amb Parito Roca i Caridad Guardiola. Oh, espectacular! Vaig a callar-me, escolta, senyores i senyors, quina meravella! No deixen respir. En la fila, catejats. Ja són un poquet majors, per a ser catejats, Ahí els tenim, la fila catejats. I ahí tenim la fila destacades. Amb Beatriu, Beatriz, guapíssima, ho fa molt bé. I porta la seva fila amb ordre i disciplina. Negre i groc. Interins, que són els xiquets. Ahí els tenim. Han pegat una voltereta als menuts. Se'ls disculpa qualsevol cosa, més encara si ho demana el públic. Fila interins. I darrere, fila diplomàtics. Si no ens equivoquem, es diu Ramon. La que ve a continuació, ara mateix estan veient a la fila diplomàtics, la que ve darrere, el nom m'agrada moltíssim, perquè fa referència a un grandíssim escriptor espanyol del segle d'or, fila Góngora i Argote. I saludem a Pujol, que és el seu cap d'esquadra i el tenim. Bravo, mestre, sí senyor, ahí es nota l'experiència, i tant que sí. Tancant este grup, darrere de Góngora i Argote, la fila Carabaseros. En José Amando, bueno, conegut com Castillo. Ahí tenim a Castillo. Molt bé, mestre. I darrere, l'agrupació musical Virgen de la Salut, que durant la desfilada interpreta amb Panito Roca, el Abuelo i el Tito. Equador de la comparsa Estudiants, Pot ser que siga la comparsa Estudiants una de les més nombroses, si no la que més d'ací de Petrer. Andrés Mestre, que el tinc així al costat, com el meu apuntador, diu que sí. I Moros Vells, pel que fa al bàndol moro. Ha passat la fila Copions, i ahí tenim la fila Bibliotecàries. Colorins, la fila dels xiquets.
tamborins i atrotinats. Nova panoràmica del carrer Gabriel Payà, que fa la corba amb Cànoves del Castillo. Si no ens equivoquem, així tenim el Ganduls, amb Vicente Payà Caliu com a cap d'esquadra. En aquest cas porten una llapissera. El 2006 va portar la capitania la fila Ganduls de la comparsa Estudiants. Claro, darrere dels ganduls, un gandul que està? Està distret. Pues els distraguts. I ahí tenim el cap d'esquadra, ho poden llegir vostès, de la fila Superdotats. No faré cap comentari, perquè no cal. Estem parlant de nomenclatura d'estudiants. Bueno, per a no fer cap comentari ho acabo de fer, però vostès me disculparan. Conegudíssima banda de música a la cantina, la Societat Musical de Carolines. Pepe el Fester, Vicente Marín i el Plomet. I els vaig a demanar permís per a fer-me un plomet d'aigua, aprofitant que està la banda de música, i ho fa també. Anem a aplicar la lògica. Un superdotat pot ser també un empolló. Pues empollons és la fila que tenim ara mateix davant. I ahí tenim a Pepe Tortosa, el seu cap d'esquadra. En aquest cas, el nostre equip de realització està enfocat en la fila dels ports. I ahí tenim a les cervantines Pilar Sanchís, ara mateix a les seues pantalles, la seua cap d'esquadra. La presidenta de la comparsa. Senyor realitzador, que tenim a la presidenta de la comparsa i la seva fila, eh? Molt de cuidado. Pilar Cervantines, Pilar Sanchís, enhorabona per encapçalar una comparsa tan nombrosa, tan alegre, tan particular. Darrere de les Cervantines, recorden, continuem segona comparsa de l'entrada cristiana, estem ara als Estudiants. Comparsa de la Tuna, Vicente Escolano Mateo és el seu cap d'esquadra. No, aquesta no és la Tuna? Pues no és la Tuna. Agrupació musical Mare de Déu de les Nieves. I
d'ahí tenim d'esquenes girant-se Joaquín Romero, el cap d'esquadra de la fila honoris causa dels Estudiants. Bueno, no és Joaquín Romero, és Javi Rubio, no passa res. Pot ser que n'hi hagi una previsió d'un cap d'esquadra i que quan arriba el desfile, que és com probablement ha ocorregut, pues s'ha canviat. No passa res, per això tenim el nostre apuntador particular, Javi Rubio, el cap d'esquadra de la fila honoris causa. No res, veurem un tratge molt, molt elegant. Ahí tenim la fila Gansos amb Pepe Iglesias com a cap d'esquadra. Una fila de joves amb certa edat, no anem a dir ni sènior ni major perquè no ens agrada. Molt bé, Pepe Iglesias, així se fa. Molt bé, mestre. I amb molt bon ritme arriben fins a nosaltres una altra vessant femenina de la comparsa Estudiants, en este cas és la fila de les filòsofes. Ahí tenim Anna Busquier. Això és tindre art, clar que sí. Atenció al nom, ara quan passen les filòsofes de la següent fila, encapçalada per Javier Pérez, que és el seu cap d'esquadra, el veurem d'ací a no res. Ahí tenim a la fila Trobadores i dos més. Vaig a contar la història del nom. Trobadores i Dormàs és perquè es van unir al quartelillo dos persones més d'una altra comparsa. I vam dir, bé, doncs no passa res. Som els Trobadors i dos més que han vingut. I així es va quedar. Banda de música de Castell de Castells. Caridad Guardiola en Pollons i en Parito Roca. Anem a escoltar la música, anem a disfrutar de la música de festes. Tenim a Lara, la cap de fila de la fila EGB. Bueno, EGB ja, els més xicotets ja no sabran ni lo que significa. Els que estem en la transició de la EGB a la ESO ho sabem molt bé. I darrere, els despistats. Ahí tenim a Juan Macalero, el cap d'esquadra. Molt bé, en bon ritme. Ahí tenim els membres de la fila despistats. Molts aplaudiments estan portant-se la cap d'esquadra d'esta fila, Marina González, de les matriculades. Ahí la tenim. Thank you.
darrere de les matriculades les revoltoses. Estefania Andreu és la cap d'esquadra de la fila revoltoses. I darrere veurem els el càrrecs d'honor que van ostentar la capitania de l'any passat de la comparsa Estudiants. El capità 2013, la banderada i la rodela enmig. És que estan pa menjar-se les xicotetes. Javier Canomat, Sandra Canomat, evidentment, són germans, el fill d'ell i la filla d'ella. Tot queda en família pel que fa a la capitania del 2013. Gràcies, Andrés. Què faríem nosaltres en Petrer sense Andrés Mestre? Bé, última fila de la nombrosíssima comparsa d'estudiants. Els retrasats, per això, pot ser que siguin els últims. Ricardo és el seu cap d'esquadra. Ahí el tenim. Ai, molt bé, Ricardo Mestre. Gràcies, José. Gràcies al nostre equip de realització. Després xerrarem de tot l'operatiu humà que ha vingut així a treballar a Petrer. Agrupació musical Santa Cecília, que durant tota la desfilada està interpretant tres peces musicals precioses. Tomàs Ferrús, Caridad Guardiola i Vicente Marín. I amb això, senyores i senyors, fem concloure la comparsa dels estudiants Santa Cecília de la localitat d'Alda, així al costat. Anem als llauradors. Els llauradors tindrem uns poquets problemes perquè tenim poqueta informació. Bé, carrossa. El més major, Lluís Bernabéu, 92 anys. El veurem ahir davant de la carrossa. Carrossa de xiquets i dels més majors. Que s'ho estan, els majors s'ho estan passant de categoria, eh? Ja ens agradaria estar un ratet ahir sentats. Ens agrada moltíssim que n'hi hagi futur en la festa, però que tinguem presència i constància de la gent major que ha fet gran i gran i gran la festa de Moros i Cristians. Una salutació molt gran a Lluís Bernabé, 92 anys, i en la festa, a la seua comparsa dels llauradors. Així no parlem de filaes, senyors, parlem de quadrilles. Que estava escoltant després de reull que els membres de la directiva de la comparsa Llauradors li deien al nostre company Andrés que no diguen filaes, que són quadrelles. Pues quadrelles. Carrosa dels xiquets, la capitania 2014 dels Llauradors. Anem a parlar d'ells, senyores i senyors. Capità Juan Manuel Brotons Pérez, que evidentment té molta vora amb la bandera de Maria Estela Brotons Pérez, però n'hi ha hagut algun canvi, Andrés? No, tot bé, de moment? Vale, tot bé. Capitán Juan Manuel Brotons Pérez, María Estela Brotons Pérez, són tres germans. I la rodela, la xicoteta Paula Navarro, que ahí va, en la carrossa, en dos burrets. Són tres germanes. Aleshores són quatre germans, tres xiques i un xic. Vale. Tres germanes les que comparteixen el càrrec d'abanderada. Recorden, senyores i senyors, estem als llauradors. El capità Juan Manuel, la seva germana i enmig. Ahí tenim. Juan Manuel, enhorabona. Enhorabona als càrrecs d'honor de la capitania 2014 dels llauradors, els càrrecs festers. Que no hem parlat de la xicoteta, Paula Navarro Martínez, la rodela. Aprofitem per a fer un poquet d'història pels que fa als llauradors. Es van formalitzar el 31 de gener de 1946, participant aquell any mateix a la festa, el dia de la germandat, la romeria, la primavera, tenen un intens sabor a comparsa de llauradors. El seu distintiu, ho veuran d'ací a no res, és un barret
fet de punt, de llana, similar a un birret, del que ix una tira de madronyos, de boletes multicolors. Que no se'ns oblide, comparsa de llauradors, no n'hi ha filars ni en quadrelles. I la primera que tenim a les nostres pantalles i a les seues, gràcies, amics de tot CTV, per seguir-nos i sintonitzar-nos. Quadrella i Llenyaters. I aprofitem que estem parlant de la comparsa de llauradors per a recordar-les a tots vostès que el programa que dirigís i presenta un servidor de vostès esta setmana en Festa Carretera i Manta eixirà un reportatge del dia del que estem anomenant, del dia de la Germandat dels Llauradors, en honor a Sant Isidre, patró dels llauradors. Darrere dels Llenyaters, quadrella de joves de l'Horteta, amb José Luis Beltrán, el fill. El veurem d'ací a no res. Ahí està dirigint-se a l'esquerra de les seues imatges. Ahí tenim José Luis Beltrán, fill. De la quadrella Joves de l'Horteta. Se'n recorden vostès que quan estàvem parlant de la comparsa Estudiants fèiem referència a la quantitat de nomenclatura estudiantil per anomenar, per a batejar les seues filades? En este cas ho farem el mateix, però pel que fa a les quadrelles dels llauradors. Ahí tenim a les Molineres. Musicalment, la Societat Instructiva Musical Los Sones de Sax. Quadrella Colliters. M'agrada moltíssim. El Saragüell, la Manta, Pepe Milán. És el cap d'esta quadrilla, recorden. I com sempre, donant protagonisme els que d'ací a uns anys agafaran el relleu de la festa, però que ja van espentant amb molta força. Quadrella de xiquetes, quadrella de xiquets.
davant de les nostres càmeres la quadrilla dels majorals amb Lluís González com a cap d'esquadra. Santa Cecília, de la localitat de Rojales, passa per davant de les nostres càmeres interpretant durant tota esta desfilada José Luis Valero, Educandos de Benejúzar i Tomás Ferrús. I aprofitem que estem escoltant la música per a saludar, clar que sí, a dins de la junta directiva de la comparsa Llauradors a la seva presidenta, Maria Teresa Vera Vilaplana. Enhorabona i bones festes, Maria Teresa. La quadrilla Collores, des que fan la collita. Quadrilla de xiquets, tenim els rastrillers, com veuen, com poden observar a les seves imatges, amb Lluís González, el fill, que és el seu cap de quadrilla. I darrere dels rastrillers sembla que venen els trillaors, si no ens equivoquem. Ahí tenim a Pepe Valera, de la quadrilla dels Esparters. Quadrilla femenina, les Maseres. I senyores i senyors, la música que anem escoltant tot seguit no ha tingut que fer carretera i manta, perquè són d'ací. Associació Musical Mare de Déu del Remei de Petrer. Sembraores,
de Les Randeres y Les Espigolaores. Però abans de la quadrilla de Les Espigolaores veurem els càrrecs de la Capitania 2013, de la comparsa dels Llauradors, que estem a punt de tindre-los en pantalla. Hem pogut observar en aquestes tres primeres comparses cristianes que tanquen la desfilada, els càrrecs del 2013, després una fila com de honorífica i la banda de música. I tenim els càrrecs del 2013, el capità, la bandera de la rodela i la quadrella de les Espigaores. I acomiadarà la comparsa de Llauradors, l'agrupació Mare de Déu de la Salut d'Elda. I què sembla a vostè si les escoltem un poquet? Canviem de comparsa, senyores i senyors. Anem a donar la benvinguda a les nostres càmeres i a les seues cases. La comparsa Biscaïns. La carrosa dels més menuts. I veurem d'ací a no res els càrrecs festers del 2014. Mentre arriben, què tal si fem un poquet d'història sobre esta comparsa? Els biscaïns van sorgir a la festa al voltant de l'any 1845, aportant a les guerrilles dels moros i cristians el canó i els trajes d'estil carlista que van substituir per atuendos de la infanteria d'Argentina en 1918, incorporant al 72-1972, s'entén, els vistosos trajes de l'edat mitjana. El seu distingit oficial és una boina roja amb una borla de color groc. I ahí tenim els càrrecs festers dels biscaïns 2014. El capità Pablo Pina Torregrosa. I ahí tenim a la rodela Emma Martínez Muñoz. I al seu costat la banderada Immaculada Pina López. Senyores, senyors, els tres càrrecs principals de la comparsa Biscaïns. Bueno, la xicoteta és dolça, no? Lo que va després. La xicoteta és per berenar-se-la. Emma Martínez Muñoz. Tot el palc d'autoritats en peu. Aplaudint els càrrecs 2014 de la comparsa Biscaïns. Una comparsa un poquet més modesta, en el sentit de que no n'hi ha tantes filaes. Tornem a ubicar-los, et sembla? Clar que sí. Si acaben d'incorporar-se a la nostra emissió, 12 TV, emitint per a bona part de la Comunitat Valenciana des de Petrer l'entrada cristiana. Dissabte, 17 de maig, fa un poquet de vent, però la temperatura és espectacular. Lluís, un sol impecable a la perla del Vinalopó Mitjà, a la localitat de Petrer, i estem veient l'entrada cristiana.
ara mateix els biscaïns. Estem a la confluència del carrer Gabriel Pallà amb Cànoves del Castell, Cànoves del Castillo, conegut a Petrer com la plaça del Derrocat. Havíem vist i saludat els membres de la Capitania 2014 i així veiem, bueno, ara estem veient a la banderada. I ahí tenim Marina Aracil, que és la cap de fila de la fila Doña Jimena. El que a partir d'ara, pel que fa a la música, escoltarem ja no seran pas dobles, seran marxes cristianes. La fila Escuders del Cid. I darrere dels Escuders del Cid, la fila Artiller Jofré de Loaiza. Espectacular. Wow. Me encanta el vestuario de esta fila. Enhorabuena. Y al seu cap de escuadra, Carlos Díez Amat. Societat Musical L'Harmonia d'Alacant. Marxes templàries. Marxes cristianes, vull dir. Biscaïns 1957, cavallers templàrics. Jessica i Creu Daurà. I ahí tenim en imatge la fila Doncelles del Cid. I en imatge també Nieves Candela. Encapçalant i dirigint a la seva fila Doncelles del Cid. De fet, dins de l'orografia de les muntanyes que rodegen a la vall on està ubicada Petrer, n'hi ha una muntanya que es diu el Monte del Cid o el Seient del Cid, el Asiento del Cid, algo parecido, ¿verdad? La fila Templaris, a Francisco Martínez. La fila Almogàvers. Oh, quina barbaritat. Meravella. Ja trobava jo a faltar. Sí, xiquets no n'hi ha, clar que n'hi ha. Fila de xicotets, xiquets. I les xiquetes que van darrere. I suposem que serà la fila Flor de Lis la que tenim ara mateix davant, exactament, la fila Flor de Lis. Ahí tenim la fila Asturs, amb Israel Amat, que és el seu cap de fila. Recorden vostès els que els vaig contar al principi de la retransmissió, eixa qualitat pel que fa a la historicitat i a l'autenticitat pel que fa al vestuari? Ahí tenen un exemple. La fila Montepío de José Pina. Prepárense, perquè el que ve és molt fort.
preciós, espectacular, la fila Asturs, ahí els tenen. Seguim, mestre. Israel Amat, enhorabona. Buah, espectacular, preciós. Darrere, la fila de les dames Asturs. I el grup acústic Band 1. Perquè té una segona part que vindrà després, eh? De la localitat d'Elda. Recorden, marxes cristianes, Blanca del Castilla, la reina de ferro, Tino Herrera, Paco Jover i Maisabel. Festes des de fa molts anys. Enhorabona, perquè fa un treball espectacular. Ella és la cap de fila de la fila Blanca de Castella, que ara mateix està passant per davant de tots vostès. Recordem, estem als Biscaïns, que és la penúltima comparsa cristiana. Espectacular el vestuari de la fila que li dona nom a esta comparsa, la fila Biscaïns. Que enguany compleix el seu 50 aniversari. Enhorabona. José María Pina, les seues imatges de la fila Montalbán. Comentari personal de Ponsoda, que estan tots vostès. M'agrada moltíssim la sobrietat del vestuari, la historicitat del vestuari d'esta fila. Fila Montalbán, molt bé, enhorabona. I ahí tenim... Darrere de la fila Montalbán, ho veurem d'ací a no res. Quan arriba al cantó on ens trobem nosaltres, carrer Gabriel Payam Cànovas del Castillo, els membres de la Capitania 2013 de la fila Biscaïnos, els veurem d'ací a no res, ahí estan. Capità, abanderada, rodela... I, evidentment, el públic recorda l'any que van tindre regnant com a càrrecs a la seva comparsa i es posen en peu. I en este cas, darrere dels càrrecs 2013, no serà una fila, sinó que seran tres. La fila Jaume I. Que ahí la tenen. Amb Carlos Cortés. Que és el seu cap de fila. Ells mateixos es fabriquen els seus trajes. Això té molt de mèrit i parla molt de l'interès que té esta comparsa i esta fila. Però no només les teles, els metals, tot,
els guariments, absolutament tot. Darrere de la fila Jaume I, la fila Bascons. Mare meua, ara veuran quina fila tanca la desfilada dels biscaïns. Realment ens estan deixat bocabadats pel que fa a la correcció, a la música, a l'ordre de la desfilada i, per suposat, al vestuari. Filar Guàrdia Negra. El seu nom ho diu tot i ara ho veuran i ho comprovaran tots vostès. Espectacular. Bravo. Darrere de la Guàrdia Negra, la segona part del grup Acoustic Band de la localitat d'Elda. Oh, disfrutem de la música, senyores i senyors. Senyores i senyors, amb les forces de la creu, amb la comparsa dels marins. Sempre una carrossa encapçalant, en este cas evidentment és un vaixell, vaixell pirata. I com hem fet en totes les comparses, fem un poquet d'història pel que fa als marins. Els marins conserven a la seva seu social la seva primera bandera i la farola datades en 1897, l'any que van eixir agregats amb la música de la comparsa Biscaïns. El distintiu de la comparsa és un barret de tres pics de color blau. Aprofitem també que se'ns havia oblidat per a saludar a la Junta Directiva dels Biscaïns, a José María Bernabéu Gómez. Enhorabona per la desfilada. Bravo, bravo, bravo. I ara ho fem igualment amb la última comparsa pel que fa al bàndol cristià. 5 per als cristians, 5 per als moros, els marinos. En este cas n'hi ha presidenta, María Pilar Pérez Requena, per així. Andrés Maestre ens comenta que aquesta és una comparsa de famílies per tradició. L'Ospina i los Manga. Los Manga i l'Ospina. I evidentment els seus fills, els seus nets. Ara s'ha fet un poquet més ample amb la participació d'altres filaes, però no anem a gastar més temps perquè ahí tenen els càrrecs. Festers 2014. Germans i cosins, estic segur. José Torres Navarro, el capità, Sara Torres Navarro, la banderada, i la rodela Sílvia Poveda Torres. Molta importància als colors pel que fa a la indumentària. Si parlem dels marins, evidentment el color blau en totes les seues tonalitats ha d'estar present i el veurem seguríssim durant tota aquesta desfilada de la comparsa Marins. Capitania 2014. En imatges, Sílvia Poveda Torres, la rodela 2014. Són 17 filaes
des que fan la composició de la comparsa Marins. Ara sí. La rodela enviant besets i rebent els aplaudiments del públic que n'hi ha a la tribuna d'autoritats que s'ha posat en peu. José Torres Navarro, capità, Sara Torres Navarro, abanderada, Sílvia Poveda Torres, la rodela. I anem a fer camí, tot i que tractant-se dels marins, no sé si és correcte dir fer camí, farem milles marines, o com es diga. Perquè la primera de les filaes, evidentment, Andrés, no són les sirenes. Seran els garfios, pot ser. Pues no, no està ordenat, no passa res. Ho trobarem de seguida. Que passa per davant de les nostres càmeres de si a no res, les veuran en color rosa. Ahí tenen les xiques que pertanyen a la fila Sirenes. I darrere de les sirenes, la fila Corals. Ahí tenim el cap de fila Mario Iborra de la fila Corsarios. I escoltem la música del Centre Instructiu Musical d'Onil, que té dos partitures per a interpretar durant tota la desfilada Descamisats i Marins Centenaris. Darrere de la banda de música veurem tot seguit a la fila Descamisats, encapçalada per Paco López Sopetes, que és el president de la UNDEF, l'associació que aglutina totes les festes de moros i cristians de tot Espanya, ni més ni menys, de la fila Descamisats. Enhorabona, perquè fa un treball Francisco López realment, realment important. I darrere, la fila Bergantins, comandada per Raúl Durà. Ahí està, passant per davant de tots vostès, ara els veuen d'esquenes. Ahí està. Ara mateix rebem a la fila Caracoles, amb Laura Navarrete, ahí la tenen. Molt bé, com a cap de fila. I com no pot ser d'una altra manera, i a nosaltres ens agrada moltíssim, aquest xicotet caos organitzat dels més menuts de la comparsa Marins. Aquests xiquets i aquestes xiquetes de la comparsa Marins faran preludi de la següent fila, que és la fila Gaviotes. Oh.
tres chiques de la fila Gaviotes. Última comparsa cristiana que està passant per davant de tots nosaltres en este dia lluminós, calorós, també els ho assegurem, de l'entrada cristiana de les festes de moros i cristians de Petrer. Filar naufragats. Ahí tenen els components de la fila naufragats. I ara estem segurs. Ahí tenen Diego Ruiz de la fila Els Capitans. Enhorabona, mestre, que bé que ho fas. Ahí està, sí senyor, això és tindre arte. I ahí tenim Almudena González de la fila Perles. Vaig a callar-me perquè m'encanta esta música i segur que a tots vostès també. Veiem a Francis Bernabéu Payà, que és el cap de fila de la fila Garfios. Ahí estan, fila Garfios. Prisca Fernández és la cap de fila de la fila Estrelles Marines. Filar l'alegria, i tant que sí. Per què no? Els més majors, a banda d'història i a banda de tradició, també són alegria. Què faríem sense ells? La festa arriba fins on arriba gràcies a persones com aquestes que estem veient ara mateix en pantalla. Bravo. Filar l'alegria. Família. Els havien comentat que n'hi havia dues famílies. Família dels Manga. Silvestre Navarro. I ahí tenim a Elvira Espí de la fila Peix Caores.